Podcast C2, català.cat, episodi 44, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. En aquest episodi tenim una mà de frases fetes i locucions que contenen la paraula mà que et sorprendran. La idea és que completis les frases i, sobretot, que les tinguis a mà el dia de l'examen de C2 de CIFALC. Abans d'arrencar, has de saber que al nostre curs de c2català.cat hi trobaràs exercicis com els que hauràs de fer el dia de l'examen, a més de totes les àrees de què t'hauràs d'examinar. T'hi detallem què tenim en compte els examinadors quan avaluem i et proposem activitats concretes com les que surten a l'examen, que sabem que et seran molt útils, com per exemple les combinacions pronominals, l'ús dels relatius, el gerundi de posterioritat, etc. A més, recorda que si t'agrada el podcast i t'és profitós, el pots recomanar als coneguts i, sobretot, puntuar-nos amb 5 estrelles a Spotify. Estem molt satisfets, ja que en aquests moments freguem les 80.000 reproduccions si tenim en compte les diferents plataformes. Tornant a les expressions que utilitzen la mà per expressar una realitat, n'hi ha un munt, i malgrat que totes tenen com a paraula comuna la mà, fan referència a situacions d'allò més diverses. I el que és divertit és observar que algunes d'aquestes frases fetes o locucions són intraduïbles a altres llengües, si més no, si el que es pretén és fer una traducció literal, ja que perden el significat que tenen per nosaltres en català. Hem començat dient que en aquest episodi us direm una mà de frases fetes i locucions amb la paraula mà per completar l'oració. I això, com sabeu, vol dir que n'hi haurà moltes, un munt. Aquesta manera d'expressar quantitat la trobaríem també en expressions com va comprar una mà de contes pel seu fill o va venir una mà de gent a la reunió que no ens ho esperàvem, etc. Però el que queda clar és que si la traduïm literalment al castellà no té sentit. El resultat de la traducció literal seria compró una mano de cuentos o vino una mano de gente, etc. La qual cosa no significa res, si més no, que jo sàpiga. Bé, doncs ara, tot seguit, perquè vagis ampliant el teu domini de frases fetes i locucions, t'anirem dient oracions en què hi ha la paraula mà i que tu hauràs de completar amb una, 2 o 3 paraules com a màxim, segons el significat o el context de l'oració. Som-hi, comencem, n'hi ha 15. Primera. Si tenim experiència a fer una cosa, podem dir que hi tenim la mà. 2. Quan estem convençuts d'alguna cosa, diem que pots posar la mà. Si algú ha avantatjat una altra persona, podem fer servir l'expressió que li ha passat la mà. Quarta. Quan es vol aconseguir alguna cosa, sovint cal fer mans i per aconseguir-la. Cinquena. Si algú necessita ajuda, sempre li pots donar de mà. Quan esperem algú amb ànsia i bé, el rebrem a mans. Setena. Quan demanem que algú sigui sincer, li diem que es posi la mà al. Vuitena. Quan alguna persona té tacte i habilitat en el tracte amb la gent, diem que té mà. Novena. Si es fa alguna cosa d'amagat, diem que s'ha fet mà. Si alguna persona o cosa t'impedeix d'obrar, podem afirmar que tens les mans. Onzena. Quan una persona és malgastadora, diem que té les mans. Dotzena. Si una persona està desorientada, direm que no sap on té la mà.
Tretzena, quan algú es posa les mans. És que alguna cosa no ha acabat bé, que n'ha sortit escarmentat. Catorzena, si no aconsegueixes el que vols, te n'aniràs amb les mans. I última, si alguna cosa està abandonada a la seva sort, sempre podem dir que està deixada de la mà. En total n'hem dit 15, però encara n'hauríem pogut afegir unes quantes més. Si no les has sabudes totes, pots tirar enrere i tornar-ho a provar. De vegades ens surten soles i de vegades ens costa una mica més. Sigui com sigui, ara et llegirem les oracions completes a fi que formin part del teu cabal lingüístic, de la teva manera d'expressar-te. Tens una mà d'ocasions per fer-la servir. Una, el dia de l'examen de C2. Comencem. Primera, si tenim experiència a fer una cosa, podem dir que hi tenim la mà trencada. Quan estem convençuts d'alguna cosa, diem que pots posar la mà al foc. Si algú ha avantatjat una altra persona, podem fer servir l'expressió li ha passat la mà per la cara. Quan es vol aconseguir alguna cosa, sovint cal fer mans i mànigues per aconseguir-la. Si algú necessita ajuda, sempre li pots donar un cop de mà. Quan esperem algú amb ànsia i bé, el rebrem a mans besades. Quan demanem que algú sigui sincer, li diem que es posi la mà al pit. Vuitena, quan alguna persona té tacte i habilitat en el tracte amb la gent, diem que té mà esquerra. Si es fa una cosa d'amagat, diem que s'ha fet per sota mà. Desena, si alguna persona o cosa t'impedeix d'obrar, podem afirmar que tens les mans lligades. Quan una persona és malgastadora, diem que té les mans foradades. Si una persona està desorientada, diem que no sap on té la mà dreta. Quan algú es posa les mans al cap, és que alguna cosa no ha acabat bé, que n'ha sortit escarmentat. Si no aconsegueixes el que vols, te n'aniràs amb les mans buides. I última, si alguna cosa està abandonada a la seva sort, sempre podem dir que està deixada de la mà de Déu. Si vols practicar més, escolta els nostres podcasts i inscriu-te al nostre curs de c2català.cat. Hi trobaràs una mà de consells que et seran d'allò més útils, però també et donarem un cop de mà en tots els apartats de l'examen. A més, també oferim la possibilitat de reproduir l'experiència de fer un examen oral de C2. Tens més informació a la pàgina web de c2català.cat. Si has estat interessat o interessada, pots fer-nos un correu a admin@c2català.cat. Presenta't a l'examen sabent on tens la mà dreta. Ens hi veiem?